El codi Ictus, dintre del sistema d'emergències mèdiques, ha sigut una de les primeres patologies temps dependents en funcionar amb aquest sistema d'activació entre la prehospitalària i l'hospital receptor d'aquests malalts. Val a dir que és un codi especial per tots nosaltres, no només per al temps que portem treballant amb ell, sinó per l'impacte que té sobre la salut dels malalts.